A l'octubre, l'Ajuntament d'Olot va demanar a totes les entitats de la ciutat que responguessin a una enquesta a través del portal Panoràmic per poder fer una radiografia del teixit associatiu de la ciutat i posar en marxa un servei integral de suport a l'associacionisme, el CISA. Aquest per nosaltres és un projecte important, sempre hem donat molta importància i valor a la feina que estan fent les moltíssimes entitats que treballen a Olot i a tota la comarca i ens semblava que en un moment en què la vida se'ls ha complicat, és a dir, que cada vegada tenen més obligacions en l'àmbit de la gestió econòmica, de la gestió jurídica, han de presentar documentació que en el passat no ho havien de fer. En aquest temps han estat 102 entitats d'Olot de diversos àmbits les que han respost a l'enquesta i amb les que la setmana que ve es començarà la segona fase del procés de creació del servei. Amb aquesta fase es vol aconseguir informació més qualitativa de les entitats amb 3 grups de discussió organitzats conjuntament pel Consorci d'Acció Social de la Garrotxa i l'Observatori del Tercer Sector. Amb totes les dades recollides, tant en l'enquesta com amb els grups de discussió d'aquest mes de març, es podrà fer la radiografia del teixit associatiu, cosa que permetrà posar en marxa el servei de suport. Nosaltres intuïm que és un servei que ha de resoldre realment a través d'un conveni, és a dir, d'un acord entre l'Ajuntament i aquestes associacions, tot allò que té a veure amb els locals que ocupen, com s'han de fer càrrec dels subministraments, si necessiten formació o no en necessiten, si necessiten suport jurídic, si és un problema el funcionament que tenim de les subvencions que arriben massa tard a l'any o que si són difícils de justificar, és a dir, tot allò que d'alguna manera funciona dintre d'una associació i per ells és important, el que volem és millorar-ho, arribar a acords i amb aquesta eina aconseguir que aquest tema que per nosaltres i per la ciutat és molt important funcioni més bé. Totes les dades recollides de les entitats es presentaran a mitjans d'abril i així es començarà la tercera fase, la definició del servei integral de suport a l'associacionisme que ha de ser compartit entre entitats i Ajuntament.